entrevista. Que sabeu què és una entrevista? Sí? A veure, explica'ns què és una entrevista. Que treballes amb algú. Molt bé. Què passa aquesta persona? Què fa la persona? Va amb un micro i què diu? Pregunta coses. Que pregunten coses, no? Sí que preguntin coses. Sí. Doncs avui hem vingut a entrevistar les nostres jugadores, que són alumnes de l'escola una mica més grans que nosaltres, que aquest any, per primer cop, participaran a la Copa Colegial. Perquè ja han participat només en un equip masculí. I clar, les nenes amunt, com tots, i aquest any ja tenim equip femení. Que bé. I els han vingut a fer una entrevista i hem dit, hem d'anar a la vostra classe, perquè podem veure una entrevista en directe. I així veiem què fan els professionals de l'esport quan entrevisten. Elles són les jugadores i ells són els professionals. Vale? Haurem de posar les orelles molt grans, escoltar molt, i quan acabem, si voleu, podeu demanar dubtes. Vale? I ens dieu si us ha agradat o no ha agradat. I podeu aplaudir quan acabi l'entrevista. Quan acabi l'entrevista, podeu aplaudir i fer la ola. Bien. Vale?